Hola, en aquest treball parlaré sobre la capacitat. He posat exemples de les mesures d'un biberó per donar-li a un nadó. Jo he agafat 3 exemples: 50 mil·lilitres, 150 mil·lilitres i 250 mil·lilitres. Les mesures per a un nadó són les següents. En una setmana de vida posaré 50 mil·lilitres d'aigua i un cas de pols de llet. En un mes li donaré 150 mil·lilitres d'aigua i 3 casos de pols de llet. A partir dels 6 mesos li donaré el biberó sencer, que són 250 mil·lilitres d'aigua i 5 casos de pols de llet. Espero que amb aquest treball us hagi servit per aprendre les mesures.